with you. Son cotxes que és super ecològics, són zero emissions, zero contaminació, zero ruïdo, no sé, és el que anem a moure's en el futur, evidentment. No tratem d'híbrids, som 100% elèctrics, inclús estos es pots carregar en casa, no tens per què tindre la torre de càrrega, i quan ja passem als grans ja sí que necessitem una torre de càrrega, que bueno, bé, acciona i m'ho amunta i ja està. L'únic que hem de tindre és, com a cosa en contra, és tindre un garatge privat o una possibilitat de garatge comú que et deixi muntar-lo. Quins tipus de cotxes heu tret? Pues està a Kangoo, en dos places, també existeixen 5 places i llarga, una furgoneta de comercial, després està en turisme el Fluence, i després està el Twitchy, este necessita carnet, i està el 45, que és el 80, i està el 45 que no necessita carnet. Que pots, a partir de 15 anys pots conduir-lo. El cotxe ja està a la venda? Sí, ja està a la venda i a la prova, gent, que podeu venir en qualsevol moment, es pot demanar per internet a la pàgina de Automòbils Gomis, www.automobilesgomis.com, es demana una prova o vindre personalment allí al concessionari, que es poden provar perfectament. És una aposta pel futur i també pel medi ambient, no? És una aposta pel futur i pel medi ambient, per les dues. Considere que jo, des del meu punt de vista, pensava, traure un híbrid i Renault ha apostat directament per l'elèctric, i des dels meus pocs coneixements veig que tenia molta raó, perquè anem a l'elèctric 100%. Hem de provar de primera mà el nou model de Renault. No consumeix, és eficient i no fa soroll. Una autèntica meravella.